tret, i després el sondeig que la gent ha de manifestar obertament un cop votat, també el nostre votant doncs, no expressa tan clarament aquesta preferència. Senyor Carrizosa, de les quatre capitals, l'únic lloc on és dubte que vostès poguessin entrar segons el sondeig és Girona. A la resta, a totes. Sí, a la resta entrem i sobradament, i en aquesta jo encara penso que hi entrarem. O sigui que jo crec que el panorama és molt bo per nosaltres, molt bo, perquè molts s'haurien d'equivocar aquests sondejos perquè no hi entréssim a tots a les quatre capitals, i després també hauríem de valorar el canvi tan gran que hi ha hagut a tots els municipis, i significadament a Barcelona, i discrepo de la Marta Rovira en quant a allò del procés, perquè aquí... Això ja ens ho imaginàvem. Clar, sí. Perquè això, a Barcelona, Convergència i Unió s'ha quedat descabalgat, o sigui que... I no apostava tampoc clarament pel procés a l'alcalde Trias. Finalment, Quim Arrufat, per la CUP, 4 de cop a Barcelona. Tres reflexions molt breus. Primer de tot, amb derrocar Trias no n'hi ha prou. Capgirar Barcelona és l'objectiu. Però havia de ser un comentari breu. I derrocar Trias simplement el que porta, ja ho hem vist, és segurament... Si només fos això, que tornin a governar les esquerres, no sé si amb molta guió. Una segona reflexió és que... Les enquestes a peu d'urna sempre donen més resultat a la CUP del que finalment treu. No sé si perquè la gent que vota la CUP és molt entusiasta i, per tant, porto tot el dia a Vilanova rebaixant expectatives. Ara m'heu tornat a desmuntar la feina que havia fet de rebaixar expectatives, però és molt probable que entreguem menys del que diuen els sondejos a peu d'urna. I, finalment, bé, jo crec que hi ha una lectura, almenys a les capitals, que no són, diguéssim, el nostre terreny més còmode, que traiem resultats, per exemple, molt similars a Ciutadans, no? I és curiós perquè amb tot l'aparell mediàtic que ha disposat Ciutadans o els partits espanyolistes, totes les 42 canals de la TDT que estan permanentment marcant quin és l'esquema de l'opinió pública que s'ha de tenir, i nosaltres, quan apareixem enlloc, fer els mateixos resultats, ens dona lliçó bastant. Tenim més sondejos. Ara hi entrem, sí. A més, tots els precs, preguntes, queixes, el senyor Fatjó Viles ens acompanya una altra vegada en aquesta taula. Efectivament, hi ha més sondejos. Antena 3 n'ha fet públic ara un fa poca estona a la ciutat de València, i segons aquest sondeig, Rita Barberà podria perdre la majoria absoluta també en aquest ajuntament, però és el moment també de conèixer els que tenim fets per TV3 en algunes comunitats autònomes i altres ciutats. Comencem, si us sembla, per la Comunitat de Madrid, on també hi havia moltíssima expectativa per saber què passava. Doncs bé, el que passava ho compartirem de seguida amb els espectadors, i és que el Partit Popular també perdria la majoria absoluta, sempre segons sondeig. Per tant, Cristina Cifuentes no se'n surt en aquests moments a l'hora de revalidar la majoria. Bon paper d'Àngel Gabilondo, del PSOE, i vaja, també molt bon paper de Podemos, que entraria en una forquilla entre 30 i 33 diputats. En aquest cas, som en un Parlament. Ciutadans, també 16-18. Finalment, Izquierda Unida, que baixa, i UPyD, que hi era en aquest Parlament, segons el sondeig, desapareixeria. Per tant, sondeig també a l'Assemblea de Madrid, que, de confirmar-se, també escenari obert, eh? No ens movem d'aquest lloc geogràfic, perquè és important el que passi a l'Assemblea a nivell autonòmic, però imaginin el que pot estar passant a nivell de ciutat, a la ciutat de Madrid. S'han fet molts paral·lelismes entre Madrid i Barcelona aquests últims dies, eh? Sí, de seguida veurem què és el que passa. Fixa't, d'entrada, ara guanyaria. És a dir, que Manuela Carmena, vinculada a Podem, aquesta jutgessa durant 30 anys, vocal del Consell General del Poder Judicial, seria la nova alcaldessa per davant d'Esperanza Aguirre. El Partit Popular es quedaria en una forquilla entre 19 i 22, i atenció, no veiem ni Esquerra Unida ni UPyD. Ciutadans també apareix, i amb una contundència notable, 6-7. Acabem aquest repàs per altres punts de l'estat espanyol. A la comunitat de Castella-La Manxa també hi havia molt interès per saber què donaven els sondejos. Recordem que és la comunitat de la secretària general del Partit Popular, Maria Dolores de Cospedal, i aquest que veuen és l'escenari que evoca el sondeig de TV3. Es tornaria a perdre també la majoria absoluta aquí, de Maria Dolores de Cospedal. Recordin que, a més, aquí es va reduir el número d'escons. Maria Dolores de Cospedal va prendre la decisió de passar de 49 a 33. De fet, podria haver-hi un empat, les forquilles coincideixen amb el PSOE, i entren dos partits nous. Aquest era un cas clar de bipartidisme clàssic, només hi havia PP i PSOE. Entrarien Podemos amb un o dos, i Ciutadans podria entrar amb un. Per tant, si realment hi ha un empat PP-PSOE, el paper que puguin fer aquests altres dos partits que entrarien a aquest Parlament, doncs també podria acabar sent decisiu. Per parlar d'aquests resultats de sondeig, per tant, provisionals, estem pendents que a les 9 comencin ja les primeres dades de vot escrutat. Anem, doncs, a Madrid, sapiguem des de la seu del Partit Popular, al carrer Gènova, Josep Capella, si hi ha hagut alguna reacció a algun d'aquests sondejos.
encara no en públic, molta cautela, molta prudència, és el que reclamen els dirigents del Partit Popular, que ja són aquí a la seu del carrer Gènova de Madrid, encapçalats pel seu president, Mariano Rajoy, i per altres membres de la direcció. No l'acompanyen en aquesta ocasió ni Mare Dolores de Cospedal, la número 2 del partit, que és a Castella i la Manxa, a Toledo en concret, seguint els resultats, ni Soraya Sáenz de Santa Maria, la seva número 2 al govern, que és el centre de dades per donar les dades oficials. Amb la resta de dirigents que van parlant amb els mitjans de comunicació, diuen que encara confien que el vot ocult, que en aquesta ocasió diuen és bàsicament del Partit Popular, farà pujar algunes d'aquestes enquestes. Això sí, Esperanza Aguirre no tindrà aquest, no serà, diuen que ja pràcticament admeten l'alcaldessa de Madrid, perquè les possibilitats de pactes als altres partits són molt àmplies. Encara confien que la candidata a la Comunitat de Madrid, Cristina Cifuentes, s'hi pugui governar amb pactes amb altres formacions polítiques. Però el que repeteixen, cautela, prudència, la nit, diuen, serà llarga. Se'n farem un far, em sembla, de repetir aquesta frase. Gràcies, Pep Capella, des de Madrid. De fet, no deixem la capital espanyola perquè volem passar per aquesta seu de Podemos, on es viurà també una nit segurament molt pendent de sondejos, sobretot de resultats finals. Marta Viladot, tenim, en fi, un triomf a la capital d'Hora Madrid, Manuela Carmena, i una bona entrada, segons el sondeig, a la Comunitat de Madrid, amb una forquilla d'entre 30 i 33 escons. Hi ha alguna reacció? Doncs de moment aquí a Podem encara no hi ha hagut cap reacció, perquè com dèiem abans volen ser molt prudents, tot i que ja s'esperaven que podrien tenir aquests resultats tan bons, sobretot a la ciutat de Madrid, on com dèiem Manuela Carmena s'ha acabat convertint en l'autèntica rival d'Esperanza Aguirre i pot acabar aconseguint l'Ajuntament de la capital espanyola. Abans de conèixer aquest sondeig de TV3 ha estat aquí amb nosaltres el número 2 del partit, Íñigo Errejón, que ja ens comentava que tenien molt bones sensacions, unes molt bones sensacions que venien, per exemple, d'aquesta ciutat de Madrid i també de comunitats autònomes com l'Aragó. Volen ser prudents, per tant, ara per ara encara no volen sortir a comparèixer, i a més és que tenen un problema afegit, i és que tant en el cas de Madrid, d'aquest Ahora Madrid, com en el cas de Barcelona, Podem forma part d'una candidatura, però no són els únics, és a dir, és una candidatura d'Unitat Popular, una candidatura ciutadana, per tant, el que tampoc volen fer és atribuir-se tot l'èxit a ells, tot l'èxit a Podem. De fet, hem de dir que Manuela Carmena no és aquí ara mateix, és en un altre lloc, segueix els resultats en un altre lloc. Nosaltres ens trobem en una seu, en una associació de treballadors autònoms, és aquí on és Pablo Iglesias. Si les coses segueixen anant així de bé, doncs el previst és que la festa es traslladi a una plaça que hi ha fora del Museu Reina Sofia, que allà és on celebrarien els resultats, com ja ho van fer a les europees. I seria allà on confluirien les dues celebracions, la de Podem i la de Manuela Carmena, que és en un altre lloc, com us diem, seria ja on confluirien per celebrar aquesta festa si aconseguissin fer-se amb aquest ajuntament madrileny. Gràcies, Marta Viladot. Un altre sondeig, en aquest cas, d'Antena 3, parla del Partit Popular, que ha guanyat a 11 de les 13 comunitats que avui celebren eleccions, però en cap, en majoria absoluta. I pel que fa al País Valencià, en Fabra no repeteix en majoria i Ciutadans entraria amb força contundència, ocuparia el tercer lloc. Diu aquest sondeig d'Antena 3 que tindria entre 13 i 15 diputats. Estem en condicions d'escoltar el senyor Espadaler, que està compareixent en aquest moment. Dic que aniríem ràpid amb les compareixences. Sí, som-hi. Una nit electoral llarga. Aquesta no serà una nit electoral llarga, perquè el recompte doncs, anirà amb prou, evidentment, celeritat. Sí que caldrà esperar a la darrera, probablement, a la darrera de les paperetes que trobem, doncs, a la darrera de les urnes, en el cas particular de la ciutat de Barcelona. En aquest sentit, doncs, esperarem quin sigui l'escrutini i serà doncs, a partir d'aleshores, amb resultats ja no d'enquestes, sinó amb resultats certs d'escrutini, que farem, apareixerem, evidentment, davant de vostès i farem el que siguin les respectives valoracions. Agrair una vegada més a totes les persones que han fet possible que aquesta jornada s'hagi desenvolupat amb normalitat. No estem parlant únicament, sí que ho fem d'una manera doncs, per la rellevància política que té de la ciutat de Barcelona, sinó de 947 municipis del país, on, com a la mateixa ciutat de Barcelona, mantenim aquests objectius doncs, de continuar sent la primera força política del país com a Convergència i Unió, i agraïm tot aquest esforç que han fet tants milers i milers de candidats. Dit això, doncs, ens emplacem a una, quan tinguem ja dades no tant d'enquestes que han vist que són de signe i naturalesa contraposada, gairebé diferent, en qualsevol cas l'únic que indiquen és que estem
doncs, en aquest pols, en aquesta situació, sí, de, o un alcalde o una alcaldessa, aquesta és la situació que tenim en aquests moments, quan tinguem dades d'escrutini i creiem, honestament, que haurem d'esperar al final de l'escrutini, a la darrera de les paperetes, en el cas particular de la ciutat de Barcelona, doncs tornarem a comparèixer davant de tots vostès. Moltes gràcies. Doncs això és el que se'ns explicava des de la seu de Convergència i Unió. Senyor Fatjó Viles, com a mínim el que s'ha aconseguit és que ja hi hagi les primeres reaccions dels polítics a un sondeig, en aquest cas, el seu, fet a peu d'urna. Ja ens ha dit vostè abans que no és literalment a peu d'urna, sinó que és quan surten, però en fi... Bé, ja havia pensat que la nit tindria sorpreses i que realment el sondeig... El que planteja és un escenari d'un canvi molt important. Evidentment, hi ha bastantes dels resultats que són d'empat, que és el pitjor resultat per un sondeig, perquè l'empat és molt compromès. Estem fent un rànquing de guanyat, però, en canvi, la forquilla dona un cert marge de maniobra que doncs, podria canviar fins i tot algun rànquing que estem anunciant aquí. Per tant... Estem en una situació realment complicada des d'un punt de vista de sondeig, però que els sondejos es fan doncs, utilitzant doncs, l'experiència que hi ha i els factors de correcció, perquè, com deies molt bé, doncs, hi ha gent que no vota, hi ha gent que s'ha de fer estimacions, i per tant s'han d'introduir factors de correcció. I això té una incertesa, i evidentment té un risc, però també té... la seva emoció de presentar-los i arriscar-se i posar-ho damunt de la taula. No? Treballen amb una mostra, una paper que em toca fer. Amb una mostra de gairebé 10.000 persones. Sí, sí, 9.750, per ser precís. Estan per tant, és una mostra important. Estan en contacte amb altres empreses que simultàniament estan fent altres sondejos? A mi no em consta que hi hagi hagut cap altre sondeig. Per tant, el que s'hagi pogut publicar en alguna altra televisió, a risc d'equivocar-me, perquè jo no ho sé, amb certesa... diria que no prové d'un sondeig fet avui. Per tant, això de que ara, senyor Turull, això que sentíem que deia el senyor Espadaler, que hi ha sondejos contradictoris... Ell parlava d'enquestes. A què es podia estar referint? Potser les enquestes que hem conegut durant la campanya? No, em sembla que hi ha algun sondeig d'algun altre mitjà de comunicació que diu el mateix de Barcelona, però al revés. És a dir, que va per davant. Clarament, Trias i no pas en segon lloc. Per tant, estem parlant de sondejos. Jo diré... tant amb una com amb l'altra, el mateix que he dit en senyor tot Turull, moment. Senyor Turull, te vol parlar fins les 9. Sí. No, fins a les 9, no, fins que s'hagin... Sí, però ho hem dit, ho dic ara, sí. I ho hem dit durant la campanya electoral. És a dir, aquí, fins que no es tanca el recompte, no se sap. I hem vist experiències, la Gran Bretanya mateix, hem vist experiències que allà ja li cantaven les absoltes a no sé quanta gent i després el resultat no ha tingut res a veure, i de mitjans seriosos, no? Per tant, jo crec que el moment està molt sacsejat i, per tant, hi ha gent que explicita molt el seu vot i hi ha gent... que no ho vol dir, i per tant, jo crec que fins que s'hagi acabat el recompte no podem fer valoracions. Veiem una compareixença, en aquest cas a la seu de Barcelona en Comú. És Gerardo Pizarello, de Procés Constituent. És el número 2, sí. No? El número 2, qui està en aquest moment adreçant-se a la gent que s'ha acostat aquí a l'antiga Fabra i Coats. I, evidentment, també l'agraïment a tota la gent, que amb moltíssima il·lusió ha fet possible recórrer aquest camí. Com sabeu, les dades de participació són dades més elevades. De moment, la participació, nosaltres estem més centrats en el sondeig, més que res perquè el sondeig caduca. Li queda poca estona de vida, d'aquí poc més de mitja hora parlarem de dades reals. Que van arribant, que van arribant. De totes maneres, crec que una de les coses que, no, que els sondejos sí que et demostren, no? Més enllà de que els Jordi de raó, són uns sondejos i és evident que els resultats els sabrem quan siguin definitius. I em sembla que era en Ramon Espadaler que deia que aquestes seran unes eleccions, jo deia abans també, que crec que estarem dies comptant tots els vots perquè tots acabaran comptant i influint, no? En decantar o en fer guanyar o perdre regidors a un lloc o a l'altre. Per tant, seran de les disputades. Però té una part de sacseig brutal el panorama electoral i polític que teníem fins ara, i és evident, no? La irrupció de tantes forces, la fragmentació i la configuració d'unes majories que continuen sent incertes. Una part d'aquest sacseig, com a mínim en el cas de Barcelona i a través del sondeig, és aquest de Barcelona en Comú. Escoltem...